Només volia dir-vos que... Mira, l'Olga m'ha arribat al cor. Ens en sortirem. Sí, perquè... Mireu, i és important que estiguem en una jornada tanta gent parlant de comunicació i comunicació vinculada a la sanitat. Jo crec que el fet de parlar-ne és bo i vol dir moltes coses. I posaré un exemple ara per entendre per què és bo i com ens en podem sortir, de manera de tocant de peus a terra. És molt fàcil. En un Consell d'Administració se li acudirà mai en el director general cedir la responsabilitat financera a un senyor que té molta afició per això dels números i com que té moltes llibretes a la caixa i ho porta bé i ara a més està a línia oberta i ho sap fer anar molt bé. Doncs escolta, aquest que porti els temes financers i endavant, temerari, seria una absoluta temeritat, no? I els recursos humans, doncs, com que soc molt amic d'un paio d'una gestoria que és espaviladíssim i al final això de pagar nòmines i fer-los el concurs i tot això, doncs ja ens en sortirem. Cridem aquest que vingui i el gestor que faci de director de recursos humans. Ja no us parlo dels que s'encarrega d'I+D d'una companyia, aquest tio que li agrada investigar i fot uns experiments i tal, doncs mira, escolta, aquest li posarem la investigació a les seves mans. Una temeritat. És a dir, fregant a l'absurd en aquests exemples, la realitat a vegades ens diu que estem fregant l'absurd en realitat amb el tema de la comunicació. Quantes vegades es prenen decisions estratègiques per a una companyia en l'àmbit de la comunicació i no només en el del periodisme, sinó en l'àmbit global del que és la comunicació i el prenen persones que amb tota la bona fe i segurament amb tota la il·lusió i amb tota la intenció de fer-ho bé no en tenen ni idea. És que és com si a mi em posen a operar. Jo jugava a metges i infermeres de petit, però jo seria incapaç, és que em sembla que tinc angines i resulta que no, que és una grip. Vull dir, és que estem fent una feina que no ens correspon. Per tant, la primera bona notícia és que per sort, i en els últims anys, ho deia el Josep Martí, en els últims 15 anys és quan realment ha començat a sorgir aquesta professió, és una feina nova, és del segle XXI, és el director de comunicació. I el que es tracta és simplement de professionalitzar la gestió de la comunicació a totes les empreses i a totes les institucions i deixar-ho en mans d'aquest professional, simplement. Vol dir que ell només és el responsable? No. Ho és tant ni més ni menys que el director de gestió financera en una empresa, que el director de recursos humans, que el director d'I+D. Doncs, escolteu, la societat, el progrés, el que vulgueu dir-ne, els temps actuals requereixen un professional especialitzat en la comunicació per la gestió d'una companyia, sigui pública, sigui privada, sigui un hospital o sigui un circ mundial. És exactament el mateix. És a dir, deixem que aquests professionals facin la seva feina, confiem en ells i deixem que treballin. Ho deia una persona, la Neus, ens explicava que el director general hi ha de creure. És evident, és a dir, la comunicació és estratègica per a una companyia com ho són les finances, com ho és la investigació, com ho és els recursos humans, com ho és qualsevol altra àrea de gestió d'una companyia. Com deia el Josep Martí també, la comunicació no ho és tot. La comunicació no arreglarà una mala estratègia d'una companyia, no arreglarà un mal producte, no arreglarà una mala idea. Però sí que la mala comunicació pot espatllar una companyia, una idea, un projecte, el pot fer malbé completament. Per tant, simplement deixem que aquest professional treballi, confiem en ell, fem-lo participar de l'estratègia de la companyia en l'àmbit que li correspon, que és el de la comunicació. I aquí sí que voldria obrir un parèntesi perquè hi ha la confusió o la tendència a entendre com a comunicació la estricta relació amb els mitjans de comunicació. Escolti, la comunicació és molt més que tot això. La comunicació ho és gairebé tot allò que se'ns acut vinculat a la marca d'una companyia. Tot el que té a veure amb el seu prestigi, té a veure amb la seva difusió, amb el seu reconeixement, amb la seva pròpia existència. Si una cosa es fa però no s'explica, pràcticament no existeix. Jo no seria tan atrevit com dir que si no surt per la tele no existeix. Diria simplement que si no s'explica
sigui com sigui, no existeix. Per tant, escolteu, deixem que aquesta persona, que en teoria està formada per fer això, sigui el que decideixi sobre el que, a més, no són més que eines. És que si tenim un director de màrqueting vendrem molt i la nostra comunicació, sobretot, ha de ser vendre. Escolti, amb això no farà prou. No en farà prou. La comunicació és màrqueting, és la relació amb els mitjans de comunicació, són les campanyes de publicitat, són els call centers, és aquella senyora que agafa el telèfon des d'una institució i segurament la persona que l'està trucant, l'única relació que tindrà amb aquella institució serà a través d'aquella persona que agafa el telèfon. La bona o la mala imatge se l'endurà d'aquí. O en l'àmbit sanitari, escolteu, jo, que sóc de poble, quan el metge del meu poble em venia a veure, se'm passava la meitat del mal. Només de veure l'entrar, el doctor Mitjà, el veia, i amb aquella cara, amb aquell somriure, amb aquell gest, ja em feia sentir un altre. Quan un metge, i també m'hi he trobat, no en el meu cas particular per sort, però en un cas pròxim, li diu amb tota la fredor del món a un malalt de càncer que té càncer, com qui li diu que té un constipat, doncs, òbviament, perjudica la seva malaltia. També és comunicació, això. També té a veure la percepció de la sanitat d'aquell ciutadà, li arribarà per aquesta experiència. No li arribarà per unes grans campanyes de comunicació o pel que li ha passat un paio a l'altra punta de món. És a dir que tot això no són res més que eines, el màrqueting, la publicitat, la relació amb els mitjans de comunicació, la gestió de call centers, la comunicació interna que ens explicava la Neus, amb tota la seva complexitat de gestió. I una part de l'especialitat de la comunicació és la comunicació de crisi, però la comunicació de crisi és per un moment puntual, però malament si ens en recordem de comunicar en el moment que tenim una crisi, perquè a més, no ens enganyem, comuniquem, ens agradi o no, permanentment. Permanentment estem dient coses. La no comunicació també és una manera de comunicar. No diguem res, tanquem-nos, no fem res. Doncs escolti, està vostè comunicant una determinada cosa també. Per tot això, insisteixo, crec que és important professionalitzar la comunicació a les companyies.